crec que aquesta és una iniciativa ja consolidada, són 10 anys. Crec que se suma a dues coses, que és coneixement, una experiència nova per molta gent, i a més la gastronomia, i això fa una barreja que jo crec que és molt interessant. Quan puixes aquí pots veure una explicació astronòmica i això hi sumes una bona gastronomia i una explicació que normalment et fan una conferència interessant, jo crec que és una manera d'apropar cultura, lleure i gastronomia i és extraordinari. Jo crec que és molt interessant perquè combina l'aspecte gastronòmic, a més amb molta imaginació, amb els noms dels plats que es relacionen amb les estrelles, en un lloc fantàstic perquè hi ha una vista fenomenal, tant des d'allà on hem sopat, sobretot a la cúpula, i la llàstima és que no hàgim pogut veure els estels, que és la part potser més interessant, no? Però conèixer tot això que no és massa conegut per la gent de la ciutat, jo crec que val la pena. Ho he trobat molt interessant. És una bona iniciativa de l'Acadèmia, que per cert complirà 250 anys. Aquesta és un dels actius importants de l'Acadèmia i val la pena que sigui coneguda. La vista des de l'observatori, avui és un dia amb núvols, però hi ha dies que no té núvols, és extraordinària, veure l'ambient de l'observatori, l'arquitectura, la vista de Barcelona, la companyia en els sopars, en fi, fa una nit molt completa, rodejada d'amics, amb una xerrada molt interessant, avui sobre globus aerostàtics des del Montsec, o sigui que una magnífica manera de començar el cap de setmana.